allà de la Misericòrdia. Estem en família, però diu que com millor s'està és quan la família està unida. El que volen promocionar els restauradors d'aquí de l'ermita és promocionar, a part del puesto, el restaurant, és l'espírit vinarosenc, és el que ens sentim a gust aquí dins i que poquet a poquet la gent se torne a integrar i que puja com per l'entorn que hi ha, no només per aquí, per l'entorn aquí a l'ermita. Realment, ja li dic, estem en família però estem molt a gust i avui han vingut les camarades perquè ens ho han demanat, els restauradors, i gràcies a ells doncs, podem fer una actuació, aunque sigui així, en xicoteta escala de gent, però els que som, som molt vinarosencs, molt camarades, i esperem que estigueu a gust un ratet en tots nosaltres. Els farem un repertori de lo que tenim, unes cantades i els altres no, perquè fa molta calor i els balladors panells és una miqueta pesaet. Però bueno, vos donem les gràcies pels que esteu aquí, nosaltres vos aplaudim a vatros i esperem que passeu un ratet molt bonic amb nosaltres. Gràcies. Bueno, he hablado en vinarosenc, que decimos aquí en valenciano, pero si hay alguien que no se ha enterado de la película un poco, pues les decimos que somos el grupo de Vinaroz, les camaraes, y que venimos aquí por obra y gracia de los restauradores de la ermita. Les damos las gracias por habernos llamado y por intentar inocular aquí el espíritu y la cultura de Vinaroz. Gracias y esperemos que pasen un buen ratito con todos nosotros. Gracias. Hola, empezamos.